Jo no sóc més que un arbre que s'allunya del bosc, cridat per una veu de mar fonda. Sol prop la mar he consagrat les meves fulles als vents de més enllà de la riba. Ja les meves arrels no saben enfundir en la terra i servar-me. I pel fullatge bec solitud. És per això que vago sempre. És per això que vago sempre. Sota el silenci de les constel·lacions. Aquestes altes nits de fabulosa riquesa. Altes nits de riquesa. Els camps de brasa de la tarda. Més ara sóc orella i pas insomnes. És per això que vam ser.